Les escales. Índex. Concepte d'escala. Tipus d'escala. Calcular mesures reals a partir d'un plànol. Calcular les mesures en el pla a partir de la realitat. Concepte. Una escala és una proporció que ens indica la relació que hi ha entre un dibuix i la realitat. Ens indica quantes vegades més gran o més petit és un dibuix. Tipus d'escala. Hi ha 3 tipus d'escala. Escala natural. Escala d'ampliació. Escala de reducció. Escala natural. S'utilitza quan l'objecte que vull representar és d'una mida que m'hi cap al paper i respon a les meves expectatives. S'utilitza l'escala 1:1. Escala d'ampliació. Es fa servir quan l'element que vull representar és massa petit o necessito més detalls. Es fa servir una escala en la qual el nombre primer és més gran que el segon, dibuix més gran que realitat. Escala de reducció. Es fa servir quan l'element que vull representar és massa gran i no hi cap al paper. Es fa servir una escala en la qual el nombre segon és més gran que el primer, dibuix més petit que realitat. Càlcul de mesures reals. Vaig a imaginar que tinc un dibuix a escala i vull saber quan mesura en realitat l'objecte. Escala 1:100. Com jo sé que l'escala és 1:100, tan sols haig de multiplicar per 100 les mesures del dibuix. Com el llit mesurava 2 centímetres. 2 per 100 dona 200. Sé que el llit real mesura 200 centímetres o 17 metres. Càlcul de mesures al dibuix. Vaig a imaginar que tinc una habitació i vull fer un dibuix a escala. Quan mesurarà cada objecte? Escala 1:25. Per fer el dibuix faig diferents càlculs. Si el llit fa 200 centímetres de llarg. 200 entre 25 dona 4. El dibuix el faré de 4 centímetres. Si la finestra fa 80 centímetres d'ample. 80 entre 25 dona 3,2. El dibuix farà 3,2 centímetres, 32 mil·límetres.